levanta la cara. Tranquilo. No, que lo cuento. Llavors, pues, per això ens representa posellaments, coses d'aquestes que ens volen cap a feina. Llavors, això, si les quatre fer un debat així, més visual, per exemple, targetes de color vermell i de color verd, què és el que és t'agrada? I hem dit que, per exemple, seríem nosaltres que ens faríem més gràcia amb els nens, pues, per exemple, per no semblar profes ni menjar olles, ni per això, anem fer i és el que no m'agrada. Bueno, nosaltres som d'animació sociocultural, estudiem al Guillem Catà, estem fent segon, és un grau superior, i bueno, estem ficats en tot això i per tant us explicarem una mica de què tracta. La Carla no fa animació. Sí, jo soc l'Eloi, que també soc de la classe de segon d'animació. Jo soc la Carla. I jo la Sílvia. Hola. Hola. Guai, guai. Pues res. Farem un... Explicarem qui som i què fem. I després, si voleu, ens expliqueu qui sou i una mica què feu. I llavors això és un treball continu que va evolucionant, que em sembla, si no m'equivoco, durarà 4 anys. Bueno, el de les pedagogies només dura un any. Vale, doncs durarà un any. I és un treball sobre una mica en procés, sobre la marxa, vale? Que es anirà, a través del treball que anem fent nosaltres, pues anirà canviant la sala i està obert al públic per venir-ho a veure i tot això. I llavors s'ha repartit la sala, que aquesta sala era una escola, a la Guerra Civil era una escola, i a la postguerra i després també, no? Aquí ho podeu veure, classe aquí, no? La pissarra. Aquí encara aquesta pissarra és dels alumnes que el feien servir a... Això és una comparativa de com ha evolucionat l'educació, vale? No és el mateix l'educació abans que ara, per exemple, no? I si hi ha coses que són iguals o coses que són diferents. Hi ha l'espai aquest d'aquí, que és el de descans, vale? De descans i de debat i tot això. Allà tenim la zona wifi. On és? Allà. Bueno, diguem d'ordinadors. Ah, diguem així que queda millor, si és una wifi cada cop més. Ah, per alterissar. Sí, sí. I llavors allà hi ha com un mapa de Manresa. També està previst de fer un serial, un petit serial, no sabem si serà curtmetratge, llargmetratge, un capítol, 10 capítols, de tota aquesta informació que traiem durant tot aquest curs, doncs la intenció és fer un petit serial que es diu L'herència i dins d'aquest guió també la intenció és que participi gent de fora, que no només nosaltres. Bueno, també la paraula aquesta, l'herència, no sé, potser us ho heu plantejat o potser no us ho heu plantejat, jo us ho explicaré igualment. Diguéssim que la paraula herència ve de... Bueno, una herència és allò que ens deixen, no? Una cosa que ens deixen i que els que venen després pues, ho poden recuperar, no? Pues, nosaltres, diguéssim, és l'herència de l'educació, en aquest cas, de la que hi havia abans i la que ha anat passant dels anys i ara tenim aquí, no? Una cosa que també ens agradaria saber és el que esteu estudiant vosaltres, com ho viviu i tal, quina, si us agrada la manera, el tema de la pedagogia, però bueno, això és més complicat, ja ho debatarem. Això fem després. I la carn és important. Lo que hay, nunca salen iguales. Bueno, abans de la guerra, quin tipus d'escola hi havia? Religiosa també? O... Sí. Religiosa i no religiosa. Sí, no, el que m'ho preguntava sobre la guerra. No ho sé, abans de la guerra. I dinàmica final.
Mira Franco, mira. Mira Franco, qué guapo. Mira qué guapo Franco. Por eso dejaron la pinta. Y ahora farem una dinámica por conèixer una mica... Por conèixer... Tranquil·la. Profe. És a dir, no, però tu cal que ho digueu. Sense profes... No, però tu, tu personalment. Jo penso que hauria... Bueno, apunteu, vale? Què canviaríeu? Què canviaríem pel col·le? Què té, els deures, els profes. ¿Cómo va? Vale. Esto te lo vas colgando, ¿sabes? Vale, ¿qué cambiaría de la escuela? Ahora sí. La primera era que canviaríeu de vosaltres respecte a l'escola. I ara és que canviaríeu de l'escola. Però se canvia de pòsit i se pone en el mit. Que no hi ha... Sacalo todo, sacalo todo. Ah, indiferente. Ah, indiferente. Hola. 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 Això, no?, canvia una mica el que s'ha fet quan es vol exposar un tema, un quadre, una obra, el que sigui. És el que abans a classe hem comentat, també arrel de l'autorització, doncs de com volíem involucrar-nos, participar-hi, que n'aniríem parlant, que amb la Neus n'estàvem parlant a veure com ho podíem fer. Nosaltres aquí fem molts debats i una de les coses que sempre parlem és que la participació és molt important, no només la nostra, sinó de la gent en general, sigueu estudiants, sigui gent gran, sigui gent del carrer que li interessa i ha vingut i estaria disposada a col·laborar, doncs tothom és benvingut i tothom que vulgui, que tingui una idea, que pensi que pot ajudar, doncs serà benvingut. L'escola no l'ha estudiat. I els instituts també a l'Alba. Llavors serà un cas, com que no hi ha un teu. Estàs gravant, no? Sí. Ai, em pensava que feies una foto. Sí, sí. Què, no? Jo vaig anar ara. Sí. Balmés, Castellvell. IE, Sant Vicenç de Castellet. Sebli... Oh, Lligallo! Que bon, no pot ser! IE, Camarles, IE, Sant Vicenç, IE, Guillem Català. I Sant Ignasi, Peguera i el Cic. Segona pregunta. Això ja ho tenia molt clar i ja ho sabia. La segona pregunta... Com ho Jo no he sigut. Com mantenir? La segona pregunta... Què canviaria la forma d'actuar respecte a l'escola? No? Per exemple. Ui. Que els hi contestarem molt als professors, que no feia cas i que tenia d'haver estudiat més. Vale. Arribar tard, relacionar-me més amb els companys. Vaig fer moltes campanes, parlava molt a classe, insultava els profes, no portava la motxilla, mai ni llibres. Que vaig fer campana. És un desastre, tio. Vale. Sí, llegeix. Jolín. Vale, la tercera pregunta. Era una cosa positiva i negativa de l'escola. Sí? Sí. Vale, positiu, els amics, les colònies. I negatiu, les mates, exàmens cada 2 per 3. Vale, quarta pregunta. Lo mismo, però de l'institut. Que aquesta serà bona. Aquesta serà bona. Vale, vaig...
bueno, vaig fer alguns bons amics i negativa, tinc problemes amb els companys. Què sents bé? Positiu, vaig fer molts bons amics i m'ho vaig passar molt bé. I negatiu, els profes eren bastant dolents. Positiva, res era positiu. El dia de campana, així no ho diem. I tot era negatiu. Què tens teu, Anna? I l'última, que és... Què voleu ser? Sí, què voleu ser? Què haguéssiu estudiat? Vull dir, què volíeu estudiar de petits? No sé què ho posem. Què volia ser? Jo ho sabia, volia ajudar la gent. No deia res. Jo, és que m'he col·lapsat i no l'he escrit, però... M'he confundida, però ho digo. Sí, sí, bueno, digue-ho directament. Pintar-ho. Què t'agradaria fer? Pintar-ho. Sí. Ah, sí? Ah, ole. Però, i aquesto? No, és que m'he quedat. Ah, vale, t'has liat amb fulls. Vale, vale. No passa res. Aquí hi ha morts. Molt bé. Uau. Vale. O sigui que vols fer quatre, de morts. Ja és que heu de pintar morts. Que no sé què fan, no? Què en penseu d'això? Per què fèieu campanes? Però ho fèieu i el vèiem nosaltres. Bueno, per què fem? Era massa avorrit anar al col·le cada dia. Però perquè no t'agradava el que estudiaves o perquè no t'agradava la forma en què t'explicaven les coses? Perquè no m'agradava la forma en què explicaven els profes. I creus que si hagués sigut molt més dinàmic, haguéssiu pogut debatre més les coses, hagués sigut diferent? Sí. Sí. Si tuvieran més tacte con el alumno. Són molt durs els professors, potser. No, molt durs. Sí, això és el duro. A part, distants, no sé, per exemple, a mi ja tu tens un problema. I, doncs, per exemple, tu li pots dir al professor, escolta, que m'ha passat això, però això no ho veuen. Estan treballant i punto. Per exemple, jo no puc demanar que em tractin millor o que em tractin diferent perquè aquell dia m'hagi passat una cosa. Però, per exemple, que em donin una mica més de marge. Que tenen en compte del que hi ha a cada alumne, que no és... Vinc aquí a treballar a saco i ja està. Després veureu un tema. També, vull dir, perquè tenim com molt assumit que la manera d'aprendre potser és que una persona t'ensenyi, no? O sigui, perquè si no, focalitzem molt que és la feina dels professors el que a vegades posem en qüestió, no? És diferent que et dictin. Que et dictin el que hi ha en un llibre, que una persona t'ho expliqui amb les seves pròpies paraules i parlant de tu, intentant parlar amb la persona, saps? Poder comunicar-te amb aquella persona ho aprens més ràpid que no, que t'estudia això i punto, pelota. Però això també com entendre, potser l'escola, com un espai on també entrin com altres aprenentatges, que no siguin com els curriculars, que no crec que sigui només el profe, sinó també com qui decideix el que hem de fer, qui eligió les matemàtiques. Que això de... I a més, el sistema educatiu també fa que tu interioritzis que no tens capacitat. No sé si aquesta experiència la teniu o... Sí, a mi m'ha passat. Saps de pensar, hòstia, jo soc vàlid, hi ha coses que m'interessen molt o que m'hi dedico molt, però a l'escola no, això no, ningú no ho ha parat. Quan es creen les ciutats... El tema és de com es pot relacionar aquest fet històric amb l'experiència que tu tens de la teva... Vull dir, el meu pare treballava en una fàbrica, a la SEAT. Però el meu professor mai no va saber ni que el meu pare treballava en una fàbrica ni quina era l'experiència del meu pare. Hauria estat bé que jo hagués fet una entrevista al meu pare de... Bueno, com és treballar en una fàbrica, no? Això de fer cotxes i cotxes i fer sempre... No sé. Podem parlar de la revolució industrial a partir d'allò, no del que posa als llibres d'història, que són... que és qüestionable qui ha escrit aquell llibre d'història, no? I amb quina intenció i per què, i tot això. Si és una cosa que realmente te motiva, lo haces. A lo mejor el problema es la motivación, no más que... Porque a veces yo creo que las personas no tenemos tampoco... ¿Cómo lo diría? No sabríamos cómo gestionarnos nuestro tiempo tampoco. Y a veces a lo mejor diríamos que sí, pero...
¿Somos responsables de nosotros decidir en nuestra vida? Pues que tampoco. Esa sería la pregunta. Però això és pensar que un altre decideixi per tu. No, no, pues no, que tampoc... Que però és que en la vida també decideixen per tu. O sigui, tu estàs subjecte a unes lleis, estudiant i tot. Per exemple, nosaltres ara pillem la reforma aquesta dels cicles formatius i això no depèn de mi, en absolut depèn de mi. Clar, però estem... I passes pel tubo, perquè si no passes pel tubo a ningú li interessa del que jo coneixi. La gent no li interessa si jo sé fer ganxet o no en sé fer, perquè el que interessa és que jo sàpiga fer una arrel quadrada. O que almenys tingui una nota que diu que fa 2 anys jo sabia fer arrels quadrades. Encara que ara no sàpiga com es fa. És que és això, vull dir, i és un reflex de la societat, per això a l'escola no tens ni veu ni vot, perquè la societat tampoc la tens. És més silenciós, però tu realment què pots fer en contra del món o en contra d'una llei que no t'agradi? A part de canviar alguna cosa a casa teva, no pots fer absolutament res a part d'això. Però precisament el que estem fent aquí, i també ho dic perquè ella, és mirar la història per veure que realment hi ha hagut gent que ha fet les coses d'una altra manera. Clar. I que a més no ha estat fàcil, ha hagut de lluitar. No serà fàcil. Però segurament també molta gent d'aquesta que va lluitar pels canvis també hagués anat molt més endavant i es va haver de conformar amb la meitat. Sí, sí. Perquè no estava permès anar més endavant, perquè fins a un cert punt sí, però a partir d'un cert punt ja no. Sí. Però, per exemple, aquest mateix projecte ens servirà, jo penso, a nosaltres i a les 4 persones que ho veguin, però quan aquest projecte estigui acabat, de què servirà? Què haurà canviat en el món o en les nostres vides aquest petit projecte? Yo quiero salir. ¿Por qué? Paqui, salimos las 2 en la peli. Os tendréis que ir a los piercings. ¿Eh? ¿Por qué? Hombre, en la época de Franco no había. Pero yo más chula que nadie me lo llevaba. Pim pam. Es que en verdad siempre ha sido así, siempre ha ido al contrario de lo que me dejaban hacer. Y ahí también yo pillaba. En el cole, no hagas esto, lo hacía. Yo me dormía en las clases. Que a més, jo crec que també hem de tenir molt, molt present que la gent que convidem aquí, qualsevol persona, no estàs acostumat a pensar ni a que et demanin l'opinió. Que això també és algo molt important, que nosaltres ja ho vivim amb una certa naturalitat, doncs perquè fa 2 anys que més o menys és el que els professors ens estaven fent fer, però els primers dies, quan realment et demanaven la teva opinió, és que costa donar la teva opinió, perquè com que no te la demanen mai i mai et fan pensar les coses, és això, tu no et planteges depèn de què. Vull s'ha de quedar si es vol un serial tot continu o com es vol, perquè és que si no... Però, aviam, mira, per això... Sí. Un altre dia parlàvem d'això d'investigar escoles. Que això sempre vull dir, igual que el Cancerbé, que el joc de la nit. Quan hi havia un grup que feia allò de la nit, vam dir, farem això i això. I el dia següent era, vale, i per què no fem això? I per què no fem allò? Sí, però és que ja ho havíem explicat el que faríem. I era tota l'estona el mateix, igual que la setmana passada. Sí, aviam, que si no està bé, que si ningú li sembla bé, doncs es canvia, però vam fer com un serial de 10 capítols i ja vam ficar més o menys el gènere que seria cada capítol. Sí, i ho vam explicar la setmana passada, però clar, si no està bé es canvia, saps? Vale, això no ho vam fer, però és veritat. Però sí que vam dir que, per exemple, cada capítol no tindria relació, no seria com un serial d'allò, sinó que poder hi hauria un personatge que en el primer estaria relacionat i sortiria com a secundari al segon, i s'aniria lligant així. Jo hauria de dir que crec que ens falta matèria, o sigui, conèixer bé el que anem a fer, perquè vull dir, fins ara l'únic que hem tractat és amb els nostres records i amb les idees de cadascú, però no ens hem documentat bé de res. Va venir una dona a explicar-nos coses sobre l'escola, però tampoc va ser molt, molt seriós. Em trobo a faltar, doncs, això que dèiem de les fitxes de les escoles, com estructurar el pensament una mica, que tots sapiguem de què estem parlant. Perquè un diu escola franquista i jo què sé, jo és que no sé ni si totes eren iguals o n'hi havia 10 tipus, que no ho sé perquè ningú m'ho ha explicat. I, bueno, ni ho he buscat jo. Que sí que està bé això de la recerca, però és que, clar, arriba un punt que és com un tema molt ampli. Vale. Llavors, si tu fas com això de la sinopsis o no sé què, que hi ha una cosa que no ho hem fet, vale, ja també hem començat malament, però bueno, i dius,
aquest capítol poder no surt cap escola franquista, però surt no sé què, no sé quantos, però llavors, com que tu concretes una cosa, vas a investigar sobre aquella cosa per fer-ho sí. bé. No sé com ho fan ni els directors de cine ni això. Jo també vull dir, referent a això que diu la Núria, que jo tampoc crec que si precisament el que volem és no fer les coses formals ni pensar formalment com hem fet sempre, tampoc tenim per què organitzar-ho de manera formal. És a dir, estem com ficats en què ho hem d'estructurar tot, saps? Jo penso que també podríem simplement experimentar i deixar-nos portar, doncs... D'acord, però sabent el que volem transmetre. Perquè si tu fas per fer, pot estar molt bé, però ha d'haver-hi un missatge, no? Ha d'haver-hi un missatge o no? Ho decidim nosaltres? Sempre hi haurà un missatge, quan estàs explicant una cosa, doncs quin missatge es vol? Potser una idea seria... Ja? Si hi ha gent sí, que... pues, anem tallant ja, Sí, anem tallant, sí. Tres quarts! Digues, Roger, digues. Si hi ha gent que directament el tema de la recerca li fa molta cosa i li agrada molt el tema artístic, doncs, bueno, fem un grupet d'artistes que vagin fent el guió a la seva bola i els altres que siguin com experts en temes històrics. I a l'hora de posar-ho en comú, doncs, a veure què vull. Vosaltres dieu les idees que teniu i els altres direm, vale, doncs aquesta idea que teniu es podria juntar amb aquests fets de l'any no sé què. I amb això fem un mix. No sé, jo penso. I tot el procés de treballar l'estem enregistrant. Mira, ja està aquí amb la càmera que... Clar, però per exemple, jo penso que estaria bé experimentar... Perquè si no, és que tenim 100 hores de gravació aquí asseguts, xerrant de coses, que la veritat, que és un conyazo. Bueno, vist de la pel·li, ¿vale? Que és la veritat, que a lo millor fer gravar un Mazinga, gravar, jo què sé, doncs imaginaros que somos pollos, o jo què sé, mil històries, saps? Estem com estancats, perquè al principi això havia de ser molt dinàmic i molt tal, i està sent el mateix un dia rere... Bueno, que s'avança, però està sent el mateix un dia rere un altre, no estem fent... Bueno, ara estem discutint... Sentats aquí, amb les mateixes cares... Ja, però com fent que abans... Sempre discutim... És que és això... Tothom té la seva idea, i un diu no sé què, i l'altre diu, sí, però és que millor que ho fem així, sí, però és que no, perquè així no sé què, i sempre estem... És que sempre, divaguem i no concretem res, ni construïm res. I d'aquí allà, i esto perquè no, i l'estro perquè no... Jo no dic que confiem en els guionistes, que són molt bons, però quan han fet guions hem rigut molt. Sí. Jo, són els guionistes? Bueno, els que saben fer guions. Bueno, va. I anem a dinar, ja, que hi ha gent que... Ja, és un part de la clàssica, se'ls dona molt bé, doncs, que són els que han agafat el grup, no? I que de moment no han escrit una línia. Bueno, però quan s'hi posa... Bueno, aviam, ara la hòstia. No, és... A veure, per exemple, ara tenim aquest noi aquí, que no li hem dit res i... Hola. Qui és? Ell, i no sabem qui és, i estem aquí la nostra, ignorant-le. Saps? No sé, presenta. No, jo em dic Bernat, però... Conec la Maria Bai i el Francesc, estic fent una recerca que va sobre aquests temes, no, de pedagogia col·lectiva i bé, a través de l'art doncs, fent mogudes d'aquestes. I res, em sembla molt interessant, no? Gent molt creativa. Estancada, però bé. Producció, hem de posar dates. O sigui, aquest dia gravem això, té molt altre. Però, per exemple, el vostre, havíem dit, com que és gore, que no sabem quina escena, doncs fer primer com un curset petit amb una noia que sap fer de recursos de... Curset d'un... No, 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 fa coses amb l'àtex i això, ah, vale. Que vingui, tota l'ajuda... Però la història seria... Clar, però és que de fet ens hauríem, si intentem com fer-ho de la manera més organitzada, ens hauríem de dividir tasques. Sí, sí, sí. O sigui, vull dir... Sí, si no, no ho acabarem, eh? Clar, però que vull dir que hi hauria gent que s'hauria d'encarregar de producció, hi hauria gent que s'hauria d'encarregar de vestuari, hi hauria gent que hauria de fer el càsting dels actors, hi hauria direcció... Això ho hauríem de fer, això ho hauríem de fer. I a més s'ha de fer càsting? Clar, els actors... No, càsting no, home, si estem aquí tots uns actors que són l'hòstia. No, però també per fer... La idea també és que a l'inici ha sigut involucrar altres col·lectius i grups... Bueno, podem parlar amb gent de teatre. Demà! Ho estimat! Ho metrem, a veure què seria. Hola, ho estimat! Per saber...
era molt interessant la història, però no era. Llavors vam dir, truquem aquesta llista i els preguntem si vam escriure que no teníem res, que estem fent un dia, que ens van escriure. A veritat, són rares. No, no, ells no són rares. Quin finalització? Finals d'abril, perquè el maig no apuntem amb el maig perquè no sé què teniu. Crèdit de síntesi. Igualment, ens va bé perquè el maig ens dedicaríem nosaltres a editar... I ho fem ara això, però aquest esquema, no treballant en aquesta manera. L'altre grup, un per un, aneu fent. Si heu d'anar a un lloc a veure algú, feu-ho. Trucar, anar a veure gent... Escriure-ho, perquè en el fons tu i jo som els que tenim més. Ah, no, espera, abans no, abans no m'ho creiem. Ah, molt bé. Sí, però nen. Sí, encara que després a les nenes les disfressem de nens, el que també hauria pensat de trobar tots els que són alumnes haurien de ser de semblança. Llavors aquí faig això del passat i li poso per aquí al voltant als nens. Ara, què és el que passava? Sí, ara és quan estan tots enrotllant és aquesta escena, que ell, per exemple, és aquest, i té tot al voltant de nens que s'estan fotent amb ell, que li estan dient la Marús, no? Sí. Llavors, aquí pone que hay un plano genital de la clase. Sí, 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 perquè nosaltres podem posar sí. Vale, llavors aquí... Aquí dice que se vea como la sangre. Puede que chorree, ¿no? Las letras de sangre para abajo. Sí. Sí. Nos vamos de excursión a grabar un búnker. Ara caminen les pageses a veure si ens deixen entrar a la plaça Europa i després intentarem anar als altres. Però això jo crec que, per exemple, els del PQPI aquí amb una visita guiada no a los refugios de los bombardeos. I estaria guai ir con ellos perquè les hacen la visita guiada i gravar com ells, ¿sabes? Como les hacen la visita i ellos que dicen de lo de los... Vale. Ho deixem sí, bé? Sí, si prens les és que no ens ha explicat on és el flash. No. Transversals que fan aquesta forma d'esquina de peix, que és la que permet protegir més en cas de per la dona expansiva o la metralla o el que sigui. I, o sigui, aquest és el refugi més construït pròpiament com a refugi, amb estructura de refugi com si hi ha altres bandes. Bueno, se'n coneixen d'altres a les poblacions. Aleshores, clar, aquí fa, per exemple, aquí dintre hi ha una passada, hi ha un gelado, que hi ha un gelado, i... Uah, però és molt gran, no? Sí. Es pot entrar cap allà? Sí, sí, sí. És que jo no sé per què estic davant. Perquè no veu res. No. A veure, aquí és l'entrada. No ho entenc, t'ho prometo. Eva, niu, que em fa por! Estaria encantat d'ajudar-nos, però sí, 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 ens ajudarà. I l'he de tornar a trucar la setmana que ve, el dilluns, sí, dilluns, per tornar-ne a parlar més a fondo, perquè en aquell moment ell estava treballant i mai que sí, però que el truqués el dilluns, per exemple, per concretar més el que faríem, tal i qual, i recordar-li, per exemple, a quina hora pot venir el dijous, que havia pensat per allà a les 10, va bé? Mm-hmm. Vale. Aleshores... Aleshores, també, què més hem fet? Hem fet un correu als carlins en què ficava... o sigui, jo l'he enviat el que porta els carlins, vale? I ell farà extensiu aquest correu a tots. A tots els membres que estan ficats allà. De Pastorets són 60, vull dir que jo crec que arribarà bastanta gent i esperem que s'animin. Llavors, en aquest correu pues, m'he escrit això, doncs, de què tractava això, que voldríem gent de totes les edats i que seria una experiència xula. Però allò ens ha dedicat el meu número de telèfon perquè em contactin a mi i el meu mail. Perquè la idea que he pensat jo és que m'envien a mi, o sigui, que s'ho llegeixi, llavors em diguin, vale, sí, jo vull participar, no? I quina veu té l'orella?
Bueno, això ja. Un càsting de veu. Però ara, en l'oreia de l'angó, no? Era més prova. Oh, però tal com el pinta l'Eloi, és molt de les accions de l'orella, però sense... Sense canviar l'arc. Sense canviar l'arc, o sigui, que passi i amb música. És com m'ho he imaginat jo. Però amb música i l'orella es va veient que fa coses, però amb música. Bueno, això s'ha de decidir, si no parla, no parla. Però igualment jo li deia a ell, si hi ha un so, si hi ha, jo què sé, que s'escolten sirenes. Ho heu de posar. Ah, canviant. Que podríem penjar o... O que, sí, hagi, que hi hagi un responsable del vestuari. Bueno. Sí, bueno, el que dèiem era això, no? De penjar una paret, sí. També és de vestuari, si tenien un referent, un nen de l'any 38, com anava a escola, i trobem una foto, posar-la. Mm-hmm. Llavors que tots tinguem, la, bueno, volem bates o no, això, o el capellà, com va vestir, o els soldats, que si hi havia uns que anaven d'una manera i uns d'altra, com tenir les fotos... perquè això no ho tenim en ment, no? I també si algú després com té un contacte o sap on podem cercar roba, és més fàcil. Suari, Fem la llista de coses que estàvem, però tampoc no sabem molt d'on treure. I hem passat també coses que la gent pugui portar a casa, però bueno, això farem la llista per la setmana que ve, imprimirem les fotos. Parlarem amb el Joan Morros perquè hem dit que potser si anem a gravar el cursal ens deixaran la roba llavors. Bueno, què més hi ha avui? Hem de fer alguna cosa. Els que heu anat a visitar els punts aquests, bé, sí. N'heu trobat un que està bé. Un que està molt bé per gravar-hi. L'altre que està molt bé visitar-lo, però que no està bé per gravar-hi. Això és el punt que hem anat a visitar. On és? I ens hi podeu portar l'excursió? Oh, sí. És això. Però jo diria que és els mecànics i les parceres. Sí, però no hi ha un refugio. Sí, sí. També és un refugio de l'idea. No és nosaltres. El de Puigterrà no es pot, eh? El de Puigterrà no es pot. El que està tapiat, per perill. I podríem anar a mirar també el de la Renfe. El de la Renfe. És veritat. Em temo que... No sé, jo crec que està molt bé, perquè més això, com que ja té la llum i tot, no, ja tens molt a guanyar. I més si busqueu un interior... Però a mi també m'ha parlat d'algú, d'un generador, de llum. Sí, perquè s'ha de ficar un generador, però les bombetes, diguéssim, ja està. I l'únic que ha dit és que, clar, hi ha quatre bombetes que el profe no es fan llum, que hauríem de portar fotos, històries així. Però és que allà hi ha, és això, hi ha cinc habitacions. Clar. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis sales. I aquí n'hi ha una altra, set. Aquest és el de la Renaixença. El de la Renaixença. Sí. Clar, supergran. L'entrada té un punt d'allò... L'entrada és guai perquè tu entres aquí i bueno, ens ha explicat que normalment ja feien això perquè si hi havia una bomba o alguna cosa que dongués aquí no fes mal a la gent de dintre. I clar, és tot molt tenebrós, a més mola perquè hi ha les estalactites de sal i tot. Això com com és, vist des de dalt o...? Sí, això és, bueno, sí, des de dalt. Sí, fent, sí. Caminant i no fent marca. I clar, jo què sé. És com un passadís, això. Sí. Entres per aquí. Sí, vas... entres per aquí, aquest és el passadís que comunica amb totes les sales. I aquí, per exemple, hi ha més sales, llavors les sales es comuniquen entre elles. Només n'hi ha una que està una mica tapiada, que pensava que era per aquí. Sobre els sorolls. I hem vist lavabos, també. Sí, aquí hi havia uns que dic que eren com una espècie de lavabos. Vale.